El temps, que tot ho veu néixer, que tot ho destrueix, que amb el seu pas ens arrossega de forma constant cap al previsible final i ens fa efímers. Impassible, immutable i invencible. Tot i això, hi va haver algú que va desafiar el temps, que va burlar el seu destí fatal, almenys durant un llarg temps. Endavant, intro! Ei, què passa, gent? Això és Mitologia quilòmetre zero. Llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. En aquest canal il·lustraré i narraré diferents llegendes catalanes. Per estrenar-lo, en aquest primer capítol us explicaré la llegenda del Cavaller de Milany. És una història que a mi m'agrada molt i a veure què en penseu vosaltres. De fet, n'hi ha moltes versions i la que he fet no està basada en cap en concret, sinó que he agafat trossos d'aquí i d'allà. D'aquesta manera crec que queda un relat més complet i detallat. En realitat ho he fet perquè si no em quedava un vídeo molt curt. En fi, la base de la història sempre és la mateixa, així que no cal que patiu. Per situar-nos millor us he fet aquest mapa per si us fa gràcia anar-ho a visitar i tota la pesca, ja que crec que és un lloc que està força bé per fer-hi excursions. El punt està situat a la Serra de Milany, que fa de frontera natural entre el Ripollès i Osona. I en un cim d'aquesta serra hi trobarem el castell, que actualment està en ruïnes. S'hi pot anar pel nord per Vallfogona o bé pel sud per Vidrà, i és recomanable anar-hi a peu. I ara que estem ben situats, comencem la llegenda. Tot comença aquí, fa molt de temps. On ara només hi ha pedres, en una època remota s'hi alçava un castell imponent. Tant el castell com les terres més properes eren regides pel protagonista d'aquesta història, el Cavaller de Milany. El cavaller vivia amb tranquil·litat i abundància. No només tenia una gran fortuna, sinó que era estimat per vassalls i gent propera. Ja quedaven lluny aquells dies de guerra i batalles. Ara li tocava gaudir dels títols i les riqueses atorgats per mèrits propis. Però encara que tot li fos favorable i que no tenia res aparent per què preocupar-se, el nostre cavaller tenia uns pensaments que no li deixaven clocar l'ull. El que l'amoïnava era que, tot i que encara fos jove, algun dia arribaria l'hora de morir-se i tot s'hauria acabat. Les terres, el castell, el poder i tot allò que li va costar tant d'aconseguir s'esfumaria d'un dia per l'altre. Per si fos poc, tampoc confiava massa en els seus fills. No suportava la idea en què els seus hereus ho perdessin tot. El cavaller va fer tot el que va poder per trobar una solució. Desesperat, va buscar per les seves terres i més enllà algú que el pogués ajudar. Va demanar consell a tot tipus de gent, savis de tota mena, monjos, alquimistes, vidents i fins i tot a bruixes i a bruixots. Però, lamentablement, ningú el va poder ajudar. Havent perdut tota l'esperança, passejant després d'un dia de caça, el nostre cavaller es va trobar al mig del bosc un personatge misteriós. Es tractava d'un home encaputxat que portava un buscall entre braços. L'home misteriós estava al corrent dels problemes del cavaller. Li va dir que de tot el món, ell
era l'única persona que el podia ajudar. El nostre protagonista no s'ho podia creure, no podia esperar més de l'emoció. L'encaputxat li va donar el buscall que duia. Li va dir que a partir d'aquell moment la seva vida estava lligada a aquell tronc, que viuria tants anys com aquella fusta pogués aguantar. Tot seguit va marxar per on havia aparegut i va desaparèixer. El primer que va fer, quan va arribar al seu castell, va ser amagar aquell buscall en el lloc més segur possible. Un amagatall que només ell sabia. Des de la trobada amb aquell home misteriós, el cavaller mai es va posar malalt. És més, el seu cos era immune. Cap fulla afilada ni cap batzegada el podien ferir. Ja no només vivia amb tranquil·litat i abundància, sinó que, a més, tenia una salut de ferro que mantenia encara que el seu cos envellís com els de la resta. Però l'alegria no duraria per sempre. Passaven els anys i el temps no perdonava. La seva dona, els seus germans, els seus amics i tota la gent de la seva generació es van anar morint d'un en un. Anys després li va tocar la generació següent. El cavaller va veure morir els seus fills i llavors els fills dels seus fills. I això mateix va anar passant durant generacions, mentre que el cavaller, tot i ja ser un ancià, cansat i decrèpit, mai es moria. Els anys van començar a ser segles. Tot el que l'envoltava canviava. La gent, els pobles i fins i tot la llengua. De fet, canviava tot menys ell, que era incapaç d'adaptar-se. Va arribar el dia en què ni els seus descendents el reconeixien. Així que el van fer fora d'on sempre havia viscut. El que havia sigut amo i senyor d'aquelles terres va acabar visquent a fora muralla del seu propi castell. Totalment sol i deprimit, el vell cavaller es maleïa a si mateix. Demanava ajuda a la gent, però com que ningú entenia la seva llengua, es pensaven que era un pobre vagabund boig. Cansat de tot, va intentar treure's la vida de 1000 maneres, però en tots els casos va fracassar. Un pelegrí que venia de molt lluny volia demanar passar la nit al castell. Al costat de l'entrada va veure un vell amb un aspecte tan lamentable que va sentir llàstima. S'hi va dirigir i quan el vell va veure que entenia la llengua antiga, es va posar a plorar d'alegria. Li va suplicar que el deixés acompanyar dins del castell. El pelegrí ho va acceptar. Un cop van deixar els guàrdies enrere, el vell cavaller va guiar l'estranger per dins del castell fins a arribar a una sala. Allà li va demanar que l'ajudés a aixecar una llosa. I allà estava. Allà hi havia aquell maleït buscall que feia tant de temps que va amagar. El va agafar i tan ràpid com va poder es va dirigir cap a una habitació on hi havia una llar de foc. Sense dubtar-ho, hi va llançar el buscall. El foc es va animar i del cos del cavaller van començar a sortir flames. Els crits ressonaven per tot el castell i de seguida aquell pobre home va quedar reduït a cendres. I així va ser com per fi el cavaller de Milany va poder descansar en pau. Què? Us ha agradat la llegenda? Com? Que us ha deprimit? Va, home, va, sí, és una història preciosa, exagereu. Vinga, va, el proper vídeo serà més alegre, us ho prometo.
En fi, espero tornar-vos a veure aquí al canal. Si us ha agradat el vídeo, foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda. I si us subscriviu, ja seria l'hòstia. Doncs això és tot. Apa, gent. Adéu-siau.